Palma acull entre avui i dissabte la primera edició de la Fira B d'Arts Escèniques. El Teatre Xes Fortesa de Palma, seguint l'acte inaugural, hi ha Irene Sala. Irene, bon vespre. Ja s'ha donat inici a la Fira. Bon vespre. Efectivament, acte inaugural de la Fira B d'Arts Escèniques i des que des d'avui i fins dissabte omplirà diversos espais de ciutat, de teatre, de dansa, de circ, de titelles i també de cabaret. D'avui propostes molt diferents, de diverses temàtiques, entre les quals destaquen obres tan conegudes com A Corà, de Toni Gomila, Hamlet Party, dins el marc del Jardí Desolat, o la dansa de Maria Antònia Oliver, amb Malmenat. Destacar d'aquesta fira la presència d'una trentena de programadors nacionals, amb la qual cosa se vol donar una projecció tant als artistes com a les companyies de les illes. Les representacions tindran un preu entre 5 i 10 euros i les actuacions continuen, perquè avui a hora baixa ja han començat, a les 10 del vespre amb la representació de l'home més fascinant del món. Per tant, un cap de setmana ple de representacions a la qual s'hi afegeix l'estrena de la darrera obra escrita per Toni Gomila, Infinit, que tindrà lloc aquest divendres a l'Auditorium de Sàniga a Cala Millor. Un indi apache i un extraterrestre es troben a l'espai sideral. Front a front, un ciutadà del passat i un ésser d'un futur, qui sap, si no gaire llunyà. El progrés s'endú moltes coses per davant, que són relacions humanes que ens estan perdent. Un conflicte entre passat i futur, però la manera d'expressar-ho i sobretot la manera en què ha estat dirigit van cap a una altra banda, cap a una banda molt més poètica. Dues realitats paral·leles en un mateix instant, dues vides aparentment oposades que s'uneixen gràcies a la constància d'un inventor apassionat. Aquest invent, tota aquesta feina invertida, té una recompensa, i és la recompensa que ell veu que allò se fa veritat. Ara, després que en fem amb això, ja serà un altre tema. Real o imaginària, l'escena permet reflexionar sobre els eixos que conformen la civilització. Infinit és la nova creació de Toni Gomila, una obra que començà com a experiment dramatúrgic i ha acabat amb 11 persones polint cada escena amb cura i esment. Hem aconseguit fer un grup de gent i ha estat fantàstic. Hem fet feina cada dia una mica, una mica, una mica, i divendres esperem que tot això se vegi. Divendres i dissabte s'estrena a l'Auditorium de Sa Màniga, a Cala Millor. Una mostra més que en aquest món finit l'únic que perdura en el temps és l'art i la creació.